l'acte homenatge a Toni Bou. Sí, ja podeu aplaudir, ja. Els teus triomfs, però també agraeixen que siguis tan proper i mostris la teva modèstia, gratitud, valentia, esforç, dedicació, treball dur i superació. Qualitats que són l'exemple a seguir per molts joves que tenen en l'esport un camí per assolir uns valors importants pel seu futur. Endavant, Toni Bou! Aquí al meu costat tinc les persones que més estimes, la teva família, els teus pares, la teva germana, la teva companya. Ells són un gran recolzament per tu, perquè qui coneix la duresa d'estar on tu ets sap que sense la teva gent tot seria molt més difícil. Tots els teus seguidors també tenen boniques paraules per ells, per la teva família, ja que els heu fet sentir part de la vostra família, sabent la importància i el valor que és tenir el recolzament dels teus. Toni, ha arribat el moment de mostrar l'escultura que presidirà aquesta rotonda i que tots gaudirem cada dia. D'Antoni en destaquen la seva fortalesa damunt la moto, la seva passió pel trial i el seu immens treball, prova darrere prova, que l'han catapultat com un dels millors pilots del món. Perquè ser campió del món vol dir ser el primer de 6.700.000 habitants, que és el cens que té el món. I ser el primer en una cosa qualsevol és una cosa irrepetible, i ser-ho 14 vegades més irrepetible encara. Llegiré què posa en aquesta placa perquè si no només ho sabrà ell i aquí ho expliquem tot. Diu així: l'Ajuntament de la Vila de Piera a Toni Bou Mena, en reconeixement per una dilatada trajectòria esportiva, amb 14 títols mundials de trial en el seu palmarès, l'últim d'ells assolit aquest mes a l'aire lliure. El premi a la dedicació i la superació personal és a partir d'avui en aquesta escultura que presideix una de les entrades de la nostra vila, com a símbol de l'estimació i admiració dels qui et segueixen. Aquests tambors de Piera, vinga! Crec que ja el tenim prou animat, Amb tots vosaltres, Toni Bou! Bueno, bon dia a tothom, merci per vindre, moltíssimes gràcies. Jo només tinc paraules d'agraïment per aquest poble, del qual em sento molt orgullós de ser d'aquí, de tots els meus amics, de tota la gent que està aquí amb mi. Em sento super recolzat allà on vaig. Prova d'ella aquest any, no? Vaig jugar al Mundial a l'última carrera, vaig tindre tot el meu Scan Team amb mi a l'última carrera.
apoyant a tope fins a l'últim moment. Ha sigut un any molt dur i bueno, doncs, per mi tindre una rotonda aquí és increïble. Com ja he dit, m'estimo moltíssim aquest poble i m'encanta representar-lo per tot el món. Intento fer el màxim possible i em sento molt orgullós de ser a Piera i molt orgullós de tota aquesta gent que està amb mi sempre. Així que bueno, tinc paraules d'agraïment per tots, no? M'agradaria dir un a un, però és massa gent a la que tinc que agrair coses, començant des de la família, als amics, a tota la gent de l'Ajuntament, a tothom que sempre m'ha apoyat. És tot fantàstic, espero que duri molt aquest moment perquè és un moment molt dolç, és un moment fantàstic. Com a esportista sé que s'acabarà i que he de disfrutar-lo a tope i per això doncs, aquestes coses com una rotonda al mig de Piera que recordarem per sempre i tothom que passi per aquí per mi és un gran orgull. Moltes gràcies a tots. Merci.